Convenció de la Violència contra la Dona, aprovat per l'Assemblea General de Nacions Unides a l'any 1999. La nostra Constitució incorpora en l'article 15 del dret de tots a la vida, a la integritat física i moral, sense que en cap cas puguen ser sotmesos a tortures ni a penes, tractes inhumans o degradats. A més, mostra, tal com reflecteix la Carta Magna, estos drets vinculen a tots els poders públics. La Llei Orgànica 1 de 2004 de 29 de desembre de mesures de protecció integral contra la violència de gènere defineix la violència de gènere com aquella violència que es dirigeix sobre les dones pel fet mateix de ser-ho, per ser considerades per els seus agressors faltats i faltes de drets mínims de llibertat, respecte i capacitat de decisió. La Llei contra la violència de gènere consagra entre els seus principis rectors i fins essencials el de coordinar els recursos i instruments de qualsevol tipus dels distints poders públics per assegurar amb això la prevenció d'aquest tipus de violència i, si és el cas, aplicar la sanció adequada als culpables dels mateixos. En l'àmbit autonòmic, en la Llei de 9 de 2003 de la Generalitat Valenciana per a la igualtat entre dones i homes dedica íntegrament el capítol 6 i el del títol 6 a la violència contra les dones. Actualment, la nostra societat té una major consciència que en èpoques passades, sobretot en el tipus de violència, gràcies, en gran part, a l'esforç realitzat per les organitzacions de les dones, als mitjans de comunicació i a les distintes administracions. Ja no és un delicte que s'amaga dins de cada casa, sinó que produeix un rebuig col·lectiu i una evident alarma social cada vegada que es produeix. No podem continuar permetent més víctimes, és una tasca de tots. Cal posar fi a aquest mal de la nostra societat, perquè a més no ho fem i no podem deixar de passar aquest tipus de violència. No pot haver ni una sola víctima més, sinó, i n'hi ha molts casos, a més, una dona maltractada i aquell dolor que senteixen el pateixen també els membres del seu govern, els seus fills, molt més, eixos xiquets que veuen no sols el maltractament sobre la seva mare, sinó a més que de vegades també el pateixen. Com tantes vegades repetim, els ajuntaments com a administració més pròxima al ciutadà hem de fomentar la mobilització i sensibilització de la societat en general i en concret de determinats actors, com ONGs, associacions de dones, grups juvenils, perquè la violència de gènere és un problema social que exigeix, i així que siga, entès i assumit per tota ella com a un conjunt per al qual tota la societat té que lluitar. Els ajuntaments, per tant, hem d'assumir un compromís ferm per a previndre, educar, conscienciar durant tot l'any. No n'hi ha un dia contra la violència de gènere, sinó tots els dies són contra la violència de gènere. Destaquem que aquest problema només es podrà solucionar a través de la conscienciació i l'educació de la ciutadania. Estem convençuts que l'educació és el pilar fonamental sobre el qual treballar, incidint, sobretot, en l'educació en els valors d'igualtat entre els homes i les dones. És necessari que es promoguen canvis, i els canvis tenen que néixer de tots i cadascú de nosaltres. Moltes gràcies i molt bon dia a totes i a tots.